Ya de chicona, Igual, esta también era la M es chiconita. Poco a poco vamos perdiendo los bolitos. Quan la senyera eixa al carrer com un cim del cel, glòria del regne d'ahir que avui és comunitat. La nostra real senyera davant ningú s'ha doblat, nostra senyera nos dobla perquè així n'està manat. Dos banderes de València, sempre agermanades, la senyera i la nacional, orgull de la nostra terra i del poble valencià. Que yo ya salvé, ya me queda ya fuera ahí.
Enguany, la Marea Blava ha sigut un èxit col·lectiu del valencianisme. Estic molt satisfet perquè en comparació en 2013 ha sigut molt més majoritària i esperem que en 2015, en un clima polític prou diferent del d'enguany, puguem ser molta més gent. Una grandíssima Marea Blava, un gran acte del 9 d'octubre, en el qual el valencianisme cultural ha estat més únic que mai. Les entitats valencianistes culturals han estat una darrere una altra i molt bon ambient, molt bon rotllo. Ja. Sí que n'hi ha hagut algun enfrontament de la gent ja de compromís, no? Però un cas aïllat, no? Bueno, m'han comentat que han volgut treure una independentista catalana, però crec que ho han frenat, no? Perquè no és el dia, no? A banda que no és el dia tampoc per a que Compromís entre en el 9 d'octubre, no? Però bueno, si van en Real Senyeres i canten a favor de València, però la gent al final se s'ha tirat també damunt, no? Però bueno, nosaltres millor no ens encarreguem d'aquest tipus de partits, no? Nosaltres fem la nostra i hem fet la Marea Blava. Avui, ja t'he dit, moltíssima gent, el segon any consecutiu, una grandíssima acceptació i esperem que més anys, moltíssima més gent s'unisca tant en la plataforma valencianista com en Círcul Cívic Valencià.